Bona nit, novament ens posem en contacte amb vosaltres perquè des del consistori i jo que l'encapçalo com a alcalde creiem que és important posar-nos en contacte amb tots vosaltres per transmetre missatges, idees que van sorgint en aquest context de crisi sanitària del coronavirus. Primera qüestió, no baixem a guàrdia. Continuem intentant estar al màxim de confinats dins de casa. Sabem que és pesat, que és dur, que és difícil, que quan fa bon temps tots desitgem poder sortir. Però mireu, aquests dies estan voltant molt els agents rurals. Hi ha hagut inclús filmacions de gent que va a passejar i per tant ho fan per garantir que ningú trenqui el confinament. La Guàrdia Civil aquest cap de setmana voltava per Sant Pere. Tenim un terme municipal molt gran i també ve gent de fora i gent que no va a passejar només el gos, sinó que intenta realitzar altres activitats. I els Mossos d'Esquadra també estan voltant, per tant les sancions són importants des d'un punt de vista econòmic. Dius que per què no hem de baixar la guàrdia? Perquè mireu, precisament avui hi ha un repunt de casos en el conjunt de Catalunya, en el conjunt de l'estat espanyol, i també de nombre de víctimes mortals, no? Per tant, és molt important que no baixem la guàrdia. Per altra banda, dius que no podem negar que estem entrant dins una crisi no només sanitària, sinó una crisi també social i una crisi econòmica, que segurament ens farà replantejar molts aspectes del model de societat en el que vivim i que des de l'Ajuntament intentarem donar-hi resposta amb el poc que podem. Nosaltres som la primera trinxera a nivell d'administració més propera a la ciutadania. Quan la gent tenim un problema anem a l'Ajuntament perquè és el més pròxim que tenim i és normal. Però també dir-vos que no som l'administració que tenim més competències. Les competències quan la gent està a l'atur, les té l'Estat, les té les comunitats autònomes o quan la gent té unes certes problemàtiques concretes a nivell d'assistència també. Però des de l'Ajuntament podem ajudar amb petites coses. De fet, hem garantit que hi hagi un fons de contingència, que veurem com es desenvolupa i quines mesures hem d'emprendre. Per què? Per donar resposta, sobretot, en què els serveis bàsics, les necessitats bàsiques dels santperencs i santperenques siguin ateses. Aspectes com l'alimentació o quan no es pot pagar un rebut de la llum perquè s'està en un context que està tothom a l'atur i que no hi ha ingressos a casa, hem de poder ser capaços de donar-hi resposta. També haurem de replantejar moltes de les activitats que fem com a poble i això no ho podem negar. Segurament, a aquestes hores d'ara no sabem ni tan sols quines activitats podrem garantir de cara a l'estiu o a festa major. Hi ha municipis que han suspès la seva festa major. A la piscina, tampoc sabem com es podrà obrir i amb quines condicions i quin nombre de persones podran haver-hi les activitats. Per tant, són moltes les incerteses que tenim en aquests moments, els dubtes, però sí que ens caldrà que replantegem molts aspectes de la nostra vida quotidiana. Aspectes com que segurament totes les famílies haurem de fer un esforç i l'Ajuntament com a administració també. Prioritzar aspectes que no havíem tingut en compte, no? Prioritzar, com deia, que els serveis bàsics siguin atesos i d'altres no. És a dir, si no tenim tan bon grup de música en una activitat concreta, quan fem una activitat doncs no ho tindrem, perquè segurament hem de prioritzar cap a un altre cantó. Quan segurament plantegem activitats com el casal d'estiu, potser s'hauran de fer d'una altra manera i haurem de rumiar-ho. I aquest és un replantejament que hem de fer totes i tots. Nosaltres som una societat que segurament hem avançat molt, però ara fem un pas enrere, perquè, i que això serà momentani, i també els indicadors econòmics ens diuen que el producte interior brut, la riquesa que genera anualment l'Estat, caurà en un 8% i, per tant, és una caiguda molt forta. Que la taxa d'atur es pot situar fins a un 21%, però també ens diuen els indicadors econòmics que això serà puntual, que serà durant el 2020 i durant el 2021 i que llavors hi haurà recuperació. Per tant, davant d'una caiguda que ha suposat una crisi sanitària que té unes conseqüències socials i econòmiques, hem de saber sortir-nos-en tan bé com en puguem i com sapiguem, però també cal un cert replantejament. Segurament la senzillesa a retornar a les nostres vides, no sempre un model de societat que es basa sempre molt en el consum i en voler ser més que els demés, sinó que tota aquesta crisi ens ha d'ensenyar també a totes i totes a valorar les coses senzilles, a valorar les nostres famílies, a valorar-nos a nosaltres mateixos i a poder-nos en sortir, que és l'objectiu que hem de tindre totes i tots. Nosaltres hi serem, comptem amb tots vosaltres, però us vull transmetre també un missatge de tranquil·litat. Qui som per atendre com a objectiu els ciutadans i ciutadans d'aquest poble. Moltes gràcies.